Havien deixat el Ferran Vergés d'Empúria Brava, acabava de deixar de sentir el que suposa volar, però ara ens ho pot explicar. Ferran, com ha anat? Realment espectacular provar una cosa d'aquestes. Jo ho recomano a tothom perquè és realment espectacular. Una sensació que mai havia tingut, una sensació semblant a la que es pugui tenir a dintre d'aquest túnel del vent. Però fixeu-vos, és per totes les edats. Mireu, ara hi ha un noi de 12 anys que està amb l'instructor, que també està practicant. Em deia el director del centre que fins i tot gent gran, gent jove, que tothom qui ho vulgui ho pot provar. Aquesta és la mateixa sensació que la de fer caiguda lliure, però sense haver de pujar un avió i tenir el vertigen aquest de caure des de no sé quants quilòmetres d'alçada. En pocs dies, aquest centre del túnel del vent aquí a Empúria Brava, el Windor Empúria Brava, obriran les seves portes i està gairebé tot a punt. Aquest túnel de vent ja funciona. És realment espectacular i serà doncs una nova aposta per al paracaigudisme, tot i que no té a veure amb l'escola i amb el centre de vol d'aquí al costat, però sí que es crearan sinergies conjuntes per als amants d'aquest esport. A més, si plou, per exemple, una de les coses destacades de la gent que fa paracaigudisme, si plou o si fa molt de vent, com on som nosaltres, la tramuntana, ja ho sabeu, que és molt forta, no es pot fer paracaigudisme, però en canvi aquí sí que es podria. Parlem, si us sembla, amb Joan Baldric, que és el director d'aquest centre. Gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Bon dia. No sé com se't va ocórrer dir, mira, crearem un centre d'aquests aquí a Catalunya, perquè em sembla que és l'únic que hi ha a Catalunya. A Espanya n'hi ha un altre, a Múrcia, però que és militar, però que realment serà punter, aquest centre, no? Bé, correcte, sí. Fa molts anys que anem amb roda pel cap. Empúria Brava és un lloc que està consolidat com el segon centre mundial del paracaigudisme, i un túnel de vent on estiguin entrenant o puguin entrenar els paracaigudistes, i un túnel amb unes dimensions i una potència molt alta, és un lloc únic. Transformarà Empúria Brava com la meca, com el lloc més important del paracaigudisme. Evidentment, també, la tecnologia d'aquests túnels està molt desenvolupada i permet que sigui una atracció pel gran públic. Amb la qual cosa, doncs, evidentment, som el primer túnel en el territori i estem segurs que tothom tindrà la curiositat i les ganes de fer algo tan desitjat, però alhora tan senzill com volar. Bueno, tan senzill, ara estem veient a l'Alfredo, que és l'instructor, tan senzill com el que fa ell, que sembla que ho faci fàcil, em sembla que no és. Ell és un crac en aquesta matèria, no? Bueno, l'Alfredo, a veure, ser instructor de vol, potser n'hi ha dos a Espanya, i són moltes hores de túnel, moltes hores d'una tècnica molt minuciosa, cada gest és una evolució, i ja ho veieu, que sembla un ocell. A veure, Ferran, si deixeu-me explicar als espectadors, imagineu que algun espectador acaba d'engegar la tele i està veient ara justament en Joan Baldric parlant amb tu, Ferran, i està veient des de darrere aquest noi que va volant. Expliquem que estem justament a Empúria Brava parlant d'aquest simulador de caiguda lliure, que jo us volia preguntar si la força que emet aquest tub d'aire va en funció del pes de la persona que està volant, perquè, clar, no és el mateix enlairar a una persona de 100 quilos que a una que en pesa 50. Correcte. Tot això té un programa regulador, i, evidentment, si vola un nen petit, doncs no passarem de 120-130 quilòmetres per hora, i depenent del pes de la persona, evidentment, podem accelerar aquest vent. Si són paracaigudistes professionals que poden volar, diguem-ne, cap per avall, doncs arribem a 300 per hora. Perquè una pregunta... Sí, és regulable al 100%. Sí, una pregunta. Quan tu estàs aquí dins, és fàcil respirar? Perquè a vegades quan fa molt aire et costa respirar. Aquí, clar, la força de l'aire és molt important. Doncs no, pots respirar, pots riure, pots parlar encara que no et sentin. Penseu que això és un aire laminar, és un aire que és totalment homogeni i realment no el notes tant com si notessis un cop de tramuntana. Ja. És com si estessis dins l'aigua. Realment és molt senzill, molt senzill. Escolta, Joan, i és gaire car? Perquè ara, clar, molts espectadors ja estan pensant en aquest cap de setmana anirem allà i volarem. Això què val? Vale, car no és. Això val un primer vol, o sigui, la primera experiència que fas val 54 euros. Vol és 2 minuts, et fem un curs de formació d'uns 20 minuts, i t'emportes un DVD amb la teva experiència. Molt bé, no, doncs... Lògicament, amb això, més endavant hi ha uns packs, hi ha uns descomptes per repeticions, però
evidentment, estem parlant de volar. Volar no té preu. No té preu, i tens una sensació de pla important, segur, per les persones que ho han provat, que crec que el Martí Gironell algun tastet has fet, perquè abans em parlaves justament de que la tirada amb vol lliure doncs és espectacular, no? He fet un parell de vegades, justament aquí al costat, al centre aquest de paracaidisme d'Empuria Brava, dos salts en caiguda lliure, però amb instructor, que no és evidentment el mateix, i la sensació aquesta de no tenir res als teus peus i volar és, com deia en Ferran, buah! Doncs, increïble, no? Escolta, Ferran, doncs, si et sembla, acabem aquesta connexió amb un nou llançament teu en l'aire. Sí. Sí, jo, si et sembla, li dic a l'instructor que vingui, que també li podem preguntar, si us sembla bé, una mica si és molt complicat, a veure si em veu, que surti un moment. A veure, no em veu ara, no em veu. Alfredo, Alfredo! Mira, ja surt, mira que surt. Però jo vaig posant-me, si et sembla... Com ha pogut enganxar la porta d'aquesta manera? Home, perquè és un crac. Quina punteria, ja, clar, realment. Ja. Sí. Realment és espectacular el que jo arriba a fer. Jo m'hauria encastat amb vidre. Molt difícil, això que fas? Bueno, és una mica relax, només, i bueno, és una sensació molt bona. Tu com és que et vas dedicar a ser instructor d'això? Bueno, un dia vaig pensar que era el meu somni i mira, vaig apostar fort i aquí estic. Què? Tornem a provar-ho o què? Va, anem. Sí? Va, som-hi. Qui m'aguanta això? A veure. Espera, això... Molt bé, Ferran. El Ferran està acomiadant aquesta connexió amb una nova provatura en aquest simulador de caiguda lliure. Sens dubte, una sensació meravellosa. Els que no hem tastat mai o provat mai això del paracaigudisme... No pensem en això, ara. Escolta'm. Gallego, l'havia de dir, si no... Gallego, tu has vingut a parlar... Mira, tu has vingut a parlar de Porexpan. Molt bé, silenci. Has fet una incursió amb el tema Rieres, que ja és un extra, però ara deixem-ho aquí. Deixa'ns viure amb goig. Això és a l'Empordà i deuen fer servir energia del vent, segurament. Exacte. Només pots fer una mica al dia, ja ho saps. Energia eòlica. Mira el Ferran. Cuida'l. Llet. Molt bé, Ferran, molt bé. És un altre estil, com si diguéssim. Doncs, bé, però que està començant, és un principiant. Escolta, doncs, amb aquesta segona volada d'en Ferran Vergés, nosaltres tanquem aquesta connexió amb Empúria Brava. I ara li pagarem tenim oportunitat ja de saludar a la Maria Mercè Cortiella, que és la convidada d'avui.